Tot el que és bo comença amb Transmet. La caloreta i les capbussades refrescants. La migdiada i la festa. Viure en xancletes. Les terrasses, les inoblidables nits d'estiu i les ganes de gaudir de les Illes Balears al millor preu. A l'estiu, tot el que és bo comença amb Transmet. Una naviliera del grup Grimaldi.